Però què estàs menjant? T'agraden aquestes arbotes? No són arbotes, són plantes silvestres. Són comestibles. El que passa és que la gent no les coneix i no es venen a les botigues. Però són molt bones. Vine, que t'explico. La malva, el blet, l'ortiga, són plantes silvestres comestibles. Són boníssimes i bones per la salut. El que passa és que normalment creixen soles, al voltant d'horts o camps de conreu, i per això la gent li diu males herbes. I encara més, són molt fàcils de cultivar. T'imagines camps de rosella, verdolaga, llavors ningú mai més diria que són males herbes. I quantes plantes silvestres comestibles hi ha? A Catalunya n'hi ha moltíssimes, més de 300. I pensar que el 90% dels camps de conreu estan ocupats només per 20 tipus de plantes diferents. I encara no hem parlat de les varietats agrícoles tradicionals, que també són plantes oblidades. Diguéssim que serien aquella mena de fruites i verdures que fa més de 50 anys que els nostres padrins i padrines ja cultiven els horts i els camps. Són la poma del ciri, el tomàquet de Sant Joan, el meló de la mel, la pisana, la síndria de secà... Tots són varietats tradicionals que cal conservar. Llavors és plantar-les, guardar les llavors, perquè així no es perdin. Es calcula que a Catalunya n'hi ha més de 5.000. No t'enganyaré, no en tenia ni idea. Com pot ser que ningú m'hi hagués explicat? No passis pena. Per això faim aquesta jornada, per explicar el que són les diferents espècies i varietats, per donar-les a conèixer i per canviar moltes coses. Però què haureu de canviar? Home, canviem-ho tot. Mira. Això que has menjat avui, saps d'on ve o com es cultiva? I més important, els pagesos i pageses, si guanyen la vida de manera digna, si recuperem les plantes oblidades, tota aquesta diversitat, tota aquesta proximitat, tindrem cultius molt més sostenibles, molt, i donarem molta feina a pagesos i pageses. I no només ells, hi surten beneficiats, no et pensis. Aquí tothom en surt beneficiat. Per què? Mira tot això. Aquests camps, aquest paisatge, que ens agraden tant, evidentment l'hem de cuidar entre tots, però qui realment ho treballa i ho conserva, qui és? La pagesia. I és per això que cal que cada vegada hi hagi més pagesos i pageses, que treballin d'una forma més sostenible i que plantin cultius més diferents. Però al final, tot això, només quan anem a comprar, si ens fixem ben bé en què comprem, ho podrem canviar tot. Què me'n dius? Mai m'havia quedat tan clar. Me apunto a recuperar les plantes oblidades i a canviar el model. Puc, oi? I tant que sí, home! Molt bé!